m'ha permès tenir temps per escriure i per estar amb els meus fills. Perquè va haver-hi algun moment que vaig pensar, ostres, sí, va haver-hi un moment que em va agradar perquè dic, ostres, no? De cop vaig cobrar l'avançament de la segona i la tercera novel·la. I dic, hi ha algú que em vulgui comprar? Tinc alguna mena d'objecte fetitxe? Jo te puc donar algunes idees. I vaig pensar, o sigui, com a objecte físic, no em va venir res. Vaig pensar, ostres, m'he fotut durant 2 anys un esmorzar en un bar mentre he escrit 3 i 4 hores. Per mi això és un luxe increïble, vull dir, perquè els esmorzars no són baratos. I aquest ha sigut el meu luxe. No sé. Home, pot ser compres, vius de lloguer o de propietat? Clar, de lloguer. És que compres un pis en Barcelona... Clar, vaig pensar, ostres... És un luxe, eh? No, jo, tot i el que he venut, no puc comprar-me, no tinc per una entrada d'un pis. Del pis que jo necessitaria per una família de 4, si jo vull comprar-me un pis amb 2 lavabos, no puc. A Barcelona, al centre, no puc. Si volgués anar-me'n a un poble, doncs sí, però no.